Avui comencem aquest 5è diàleg de transferència que organitza Respons.cat i avui concretament parlarem amb l'empresa que ara al gener del 2025 va rebre el premi a la categoria de reforma horària i dret al temps, és a dir, que té bones pràctiques amb la racionalització horària. Aquesta és l'empresa Ampans, ens acompanya la Laura Ametlló, després us la presento amb més detall. Jo soc Marta Junqués, soc la directora de la Time Use Initiative, que és la principal organització que a nivell mundial promovem el dret al temps i les polítiques del temps. Aquí a Catalunya vam començar el 2014 amb els que molts coneixeu amb l'iniciativa per la reforma horària i des de llavors hem anat ajudant a que Catalunya i el rest del món tinguin el dret al temps a dintre. I com us deia, avui estic molt ben acompanyada per la Laura Ametlló Parau, que és la responsable de formació, desenvolupament, persones i benestar a la Fundació Ampans. Avui parlarem, ens explicaran ella molt bones pràctiques que té dintre, però abans de fer-ho us ensenyarem un vídeo que resum què fa Ampans com a fundació, quins valors té i ens comença a parlar d'alguna de les pràctiques que té en reforma horària. Així que endavant vídeo. Responsabilitat social és ètica, coherència, sostenibilitat. Reconeixement Respon.cat 2025 a les bones pràctiques en reforma horària. Ampans és una entitat amb més de 60 anys d'història dedicada a acompanyar i donar suport a persones amb discapacitat intel·lectual o en situació de vulnerabilitat. Treballa per garantir els seus drets i impulsar la seva inclusió, amb serveis que abracen educació, ocupació, habitatge i atenció social. La seva missió és transformar vides i generar oportunitats, amb el compromís de construir una societat més justa i inclusiva. Ampans és una fundació que fa 60 anys el van crear un grup de pares per promoure la inclusió, suports i oportunitats per persones amb discapacitat intel·lectual. Al llarg dels anys hem anat ampliant col·lectius amb altres col·lectius vulnerables de la nostra comarca i la finalitat que tenim és fer un acompanyament integral de les persones amb discapacitat des de petites fins al final, amb tots els serveis disponibles a la cartera de serveis socials, d'educació, atenció diürna, feina, formació, inserció laboral, feina i acolliment residencial i suport a la capacitat jurídica. Atenem aproximadament unes 4.000 persones anuals, som un equip de 1.500 treballadors aproximadament i pretenem això, acompanyar les persones perquè puguin desenvolupar el seu projecte de vida, perquè puguin disfrutar els seus drets de ciutadania com qualsevol i que donar-los les oportunitats perquè puguin ser felices. Per aconseguir els nostres objectius és evident que fa falta un clar propòsit, que és un propòsit de transformació social i de recolzar les persones, com comentava. Tenim una missió i una visió clarament definides i possiblement el que ens diferencia, igual que qualsevol altra organització, són els nostres valors i la cultura corporativa. Pretenem que tots els treballadors se sentin còmodes, que considerin que això és un bon lloc per treballar, que tinguin oportunitats de formació, de desenvolupament professional, però també hem implementat eines de suport en aspectes més personals, com en temes de formació en temes emocionals o formació en temes de salut física, fomentant l'esport, fomentant relacions, xarxes, vincles entre les persones. La flexibilitat horària i la flexibilitat en termes generals, nosaltres no l'entenem com una política, sinó que l'entenem com una manera de ser i forma part del nostre dia a dia. Oferim que les persones es puguin fer els seus propis calendaris, triant les vacances i també alguns dies festius, i això ens permet aquesta autonomia que se sentin més integrades i que se sentin més escoltades també dins de l'entitat.
També tenim flexibilitat horària en els llocs de treball que ho permeten d'entrada i de sortida i permetem fer teletreball també en alguns llocs que ho permetin. A part d'això, treballem amb bosses horàries i també atenem la diversitat cultural en festivitats perquè les persones també puguin gaudir del seu temps i estar amb les seves famílies. Des de 2023, Ampans va posar en marxa el Pla Som Comunitat, que és un projecte integral pel benestar i salut de les persones. Per exemple, en l'entorn físic fem pujades a cims de l'entorn. Què més? Fem el mes de l'esport, també fem tornejos de pàdel on hi pot participar tothom, persones amb discapacitat, que també és la nostra raó de ser, que també treballen amb nosaltres, com professionals. Dos nous projectes que hem posat en marxa ara dins d'aquest Pla de Som Comunitat han estat un servei d'atenció telefònica psicològica durant 24 hores, 365 dies l'any. Això ho fem en col·laboració amb la Fundació Salut i Persones. Tenim un servei d'orientació jurídica on donem consells i ajudem a fer a les persones i orientar-les en certs tràmits burocràtics que a vegades es fan una mica feixucs o que no sabem com els hem de fer. Fem formacions en l'àmbit emocional també per donar eines als nostres professionals amb tot el tema de la gestió d'emocions. Ampans som una organització molt diversa. Treballem moltes professionals amb horaris, serveis i espais molt diferents. I això, en un primer moment, podem pensar que és un repte, perquè ho és, però també és una gran oportunitat, no? El que fem és escoltar molt per acompanyar a totes les persones segons el seu moment vital en què es troben. Quan veus els resultats i l'evolució, que no sempre és fàcil i cal paciència, però quan veus que una persona que al principi no s'atrevia a parlar ni a participar en cap taller per vergonya que no l'entenguin o a no sentir-se incluïda, al cap del temps veus que te la trobes a totes les activitats o a un taller i s'atreveix a preguntar i la veus compartint experiències amb la resta, doncs aquí és on dius, ostres, doncs la inclusió no és només una teoria, sinó que és una realitat i nosaltres aquí ho veiem cada dia. Ampans és compromís, inclusió, impacte, Ara que hem vist aquest vídeo on s'explica què és Ampans, els seus valors i ens comença a parlar d'algunes pràctiques de reforma horària, com hem vist, no? La bossa d'hores, la flexibilitat d'horària, sí? Li passem, si us sembla, a la Laura Ametlló, que és la persona que ens ho podrà explicar millor, ens podrà detallar aquestes pràctiques perquè després les puguem transferir, que és justament l'objectiu d'aquesta jornada d'avui. Doncs Laura Ametlló, responsable de formació, desenvolupament de persones i benestar d'Ampans, benvinguda. Hola, moltes gràcies per convidar-nos. Moltes gràcies per deixar-nos aquest espai per poder-nos mostrar una mica com treballem en el nostre dia a dia i per nosaltres és gratificant avui estar aquí. Doncs encantada. Abans de que ens ho comencis a explicar, recordar a tothom que ens està veient que si voleu fer preguntes, si voleu participar, podeu fer-ho de dues maneres, o bé aixequeu la mà en el xat o bé escriviu la paraula, aixequeu la mà en l'eina o bé escriviu les paraules en el xat i així us llegirem i entre tots podrem aprendre més, no? Que és la gràcia d'aquesta jornada de transferència. Doncs Laura, ens expliques, en el vídeo ja les detallàveu molt breument, ens en pots explicar més de quines han sigut aquestes bones pràctiques de dret al temps i de reforma horària que teniu a dintre d'Ampans?
Perfecte. Mira, si us sembla, he preparat una presentació que ens ajudarà una mica també. Penso que és important presentar el que és Empans per entendre una mica tot l'impacte que ha tingut aquesta reforma horària. Llavors, si sembla bé, compartiré la presentació. Excel·lent, que així diuen que una imatge val més que 1000 paraules, així que ara ho Ho podeu veieu bé, veure. que sí? Sí, si vols ho posem en pantalla completa i així ho veurem encara millor. Em sembla que ja està, no? Jo ho veig en pantalla completa, vosaltres no? Sí, jo ho veig Sí? suficientment bé. Vale, Perfecte. perfecte. Doncs una miqueta també felicitar Respon.cat per el vídeo que heu fet, perquè me'n recordo el dia que veu venir i sí que és un resum molt ben fet i amb unes imatges superxules. Intentaré, també tenim les paraules del Toni, doncs intentaré explicar-vos una miqueta més i detallar una miqueta més tot el que heu vist en el vídeo. Per començar, d'on venim, no? En Pans, com deia el Toni, l'any passat vam celebrar els nostres 60 anys. Vam començar per una iniciativa de famílies amb persones amb discapacitat aquí a Manresa, el 1965, en què aquelles persones volien que els seus fills tinguessin una millor qualitat de vida i a partir d'aquí van fer una associació de famílies i van començar com en petites aules per millorar la seva qualitat de vida. A partir d'aquí sí que fins al 2010 no es va crear la fundació i només amb l'únic objectiu de seguir, per poder aconseguir aquesta missió que ens porta tant de cap des d'Empans. A partir d'aquí hem anat creixent, ens hem anat transformant en molts serveis que després veurem i sempre amb aquest objectiu d'aquesta inclusió per a les persones amb discapacitat o amb risc d'exclusió. Ens hem proposat fer un món més just i amable que faci la vida més fàcil a les persones amb necessitats de suport, posant en valor les capacitats per sobre de les dificultats i el treball per a una imatge digna. La missió seria acompanyar i donar suport a les persones amb discapacitat intel·lectual o en situació de vulnerabilitat en aquest desenvolupament en el seu projecte de vida, garantint els seus drets i la sostenibilitat d'Empats amb la clara voluntat de transformació social. Aquestes imatges que tenim aquí m'agrada explicar-les perquè és una mica, ara estic jo amb la foto de sota, estic jo aquí, Això seria l'antes i el després. Això va ser una donació que van fer Empans. Estem a la zona del Bages, estem a Santpedor i en aquesta donació és tot un entorn que en diem com a vell al costat de Santpedor, amb un entorn privilegiat i on tenim molts dels serveis que tenim actualment. Ho veurem després també. Llavors, perquè veieu una mica que l'entorn en què ens estem movent i des del principi ja hi havia aquest, doncs m'agrada una mica que el pugueu veure perquè nosaltres hi donem importància a l'entorn en què ens movem. Tot això, quantes persones, qui, com, no? Doncs aquest 2025 hem acompanyat a 1.320 persones, hem atès a 3.520 persones i els professionals que ho fan possible són 1.500. Això també, no? Doncs cada persona és única, siguin les persones que tenem o siguin cada professional, perquè ja ho deien també la Nona en el vídeo, no? Que cada persona és diferent, però és que en cada moment de la vida també tenim necessitats diferents. I això sí que entenc que en aquest entorn de la Fundació ho tenim com molt treballat, molt interioritzat. Aquí us volia ensenyar una mica la distribució dels serveis en el territori. Vam començar a Manresa, vam créixer bastant a Santpedor i va arribar un moment que el que vam veure que la nostra missió era també movent-se pels diferents municipis per aquesta intenció d'arribar a les comunitats. Cada vegada més estem treballant conjuntament amb les comunitats, tant sigui amb llars, amb residències, amb centres ocupacionals, perquè el nostre dia a dia no està tancat en un lloc, sinó que és moure'ns, que la gent ens conegui, que la gent interactuï amb nosaltres i aquest és un valor que vam apostar per ell i ha sortit molt bé. Realment la gent ho valora i els pobles cada vegada hi estem més vinculats amb totes les coses que van fent. Sí que és veritat que també tenim al Barcelonès uns centres i ara estem treballant per obrir una residència a Terrassa. Com veieu, no parem,
estem en un moment molt viu i amb moltes ganes de fer coses, i quan veiem una mica l'objectiu, la missió que hem vist, quan hi ha una oportunitat d'ajudar les persones i veiem que hi ha un espai en què necessitem que nosaltres obrim alguna cosa, doncs allà hi som. Seguim amb una mica quins serveis oferim a les persones, quins serveis oferim a aquestes persones amb discapacitat o amb risc d'exclusió. A mi m'agrada, quan parlem d'Empans, imaginar-me un itinerari de vida. És a dir, podem començar per una escola, hi ha persones que entren a l'escola amb 3 anys i durant tota la seva vida estan vinculades amb Empans, però hi ha persones que entren en un moment i poden sortir-ne, hi ha persones que durant un temps estan vinculades i després ja no ho necessiten. Per nosaltres, el nostre èxit, més èxit, és saber que una persona entra vinculada a Empans, arriba a treballar en una empresa ordinària. Per nosaltres això és un èxit, però som conscients que no tothom podrà fer-ho. A partir d'aquí, el que hem de fer és treballar perquè les persones puguin realitzar, igual que nosaltres volem, la nostra ruta de vida. Llavors, per explicar una mica tots els serveis que hi ha, tenim el servei d'habitatge aïllat, tenim llars i residències. Les residències, tenim la Julio Payàs, que és una residència molt més assistencial, on tenim persones que necessiten molt de suport. Tenim residències més dedicades a conducta per persones adultes i tenim residència en conducta de persones de més joves. Que en aquest cas també tenim una escola. Tot amb l'experiència que hem anat guanyant, anem fent els centres i les residències una mica segons les necessitats que hem vist i que poden ajudar aquestes persones a tenir una millor qualitat de vida. Tenim les llars, que les llars estan, com hem vist al mapa anterior, tenim aquestes llars que estan a diferents pobles i ciutats, i la idea és que segons les teves capacitats, tu pots estar en una llar que ets molt més independent, tu pots estar en una llar i després venir a treballar aquí a la Masia unes hores, o pots anar a una llar i després anar-te'n a un centre ocupacional i sempre tens els teus monitors de referència. I hi ha llars que sí que són més assistencials, perquè la gent ha anat creixent i s'ha fet més gran, o el que sigui. També tenim una àrea que seria l'orientació, formació i feina. En aquesta àrea el que fem és acompanyar les persones formant-se i per trobar un lloc de treball, sigui perquè vulguis canviar la teva àrea de treball, sigui perquè surts de l'escola i avalues una mica ara què farem, i una mica seria aquesta idea. Aquí també fem CPs, de formació, i la idea és acompanyar aquestes persones. Hi ha persones que entren durant un temps en una empresa ordinària, tornen a venir nosaltres a aquest servei d'orientació per trobar-ne un altre, i és un servei que ens està funcionant molt bé i ens agrada molt de poder comptar, i tenim moltes persones que l'utilitzen cada any. Llavors tenim els serveis educatius, hem parlat de l'escola. L'escola va des dels 3 anys fins a un FP, que seria l'última etapa de l'escola. A partir d'aquí es veu si se'n va a un centre ocupacional, si pot seguir amb un altre tipus d'activitat. I per acabar tindríem el servei d'atenció diürna, que el servei d'atenció diürna seria els centres ocupacionals, que són centres de dia. Aquests centres normalment són com una mica temàtics. Tenim un centre que és l'art de viure, on moltes les persones que tenen aquesta inquietud de l'art, les que pinten, que fan obres d'art increïbles. N'hi ha un altre centre ocupacional que faran més costura. Cada una es va com especialitzant. D'aquesta manera parlem una mica d'aquest vestit a mida. Quan una persona parles amb ella, visualitzes quines capacitats té, quins interessos, i així també poden anar, sigui per proximitat del teu lloc que vius, sigui perquè hi ha una cosa que t'agrada molt més que l'altra, i així et vas desenvolupant de diferents maneres. Això seria tot el que serien serveis a persones. El tema d'economia social i treball el veurem després, serien els CETs, Centres Especials de Treball, i el tema de l'oci és perquè tenim equips de tot. Tenim equips de futbol, tenim equips de bàsquet, tot això per a persones a les que atenem. Si seguim, veurem una mica de números. Els serveis educatius el 2025 van atendre 383 alumnes. El tema dintre de l'àrea d'orientació, formació i feina, 1.293 persones han passat per aquest servei.
dintre de les noves oportunitats, que és un centre per a joves que han estat com exclosos una mica de tot el que és sistema educatiu, en què l'objectiu és que puguin entrar durant 2 anys i puguin tornar a agafar-se als estudis o anar-se'n a aconseguir acabar els estudis i agafar-ne de nous, començar-ne de nous, o posar-se a intentar entrar en el món laboral. Tenim el Centre Especial de Treball, que és un CEP, i tenim el Servei d'Habitatge i Residència, doncs tenim a 397 persones, l'atenció diürna, que serien aquests centres de dia, us ho he explicat, serien 501 persones, i la Fundació Santa Maria Comabella és una fundació tutelar que està atenent a 244 persones. Una mica, aquests números ens serveix per situar-nos amb la magnitud de tot el que les activitats que generem des de Fundació Empans. Perfecte, Laura. Doncs ara, mica en mica, també ens vas explicant les pràctiques, ara que ja ens has situat, vale? Moltíssimes gràcies. Aquesta seria una mica la idea perquè pugueu veure tots els serveis laborals, ramaderia, vinyes, medi ambient, així una mica ràpid, perquè pugueu veure de totes les persones amb discapacitat en quines àrees es poden desenvolupar. Tenim una empresa de neteja amb molts treballadors, i amb totes aquestes diferents activitats que plantegem. Dintre de la reforma horària, m'ha agradat poder-vos explicar primerament totes les activitats que fem en PANS, perquè des d'en PANS sempre hem estat compromesos en la conciliació i la vida familiar, tant personal com professional, però sí que és veritat que, com veiem, tenim unes activitats molt diverses per persones molt diverses i ens hem de ser clars i dir que aquest pla pretén recollir opcions diverses, perquè cada persona, dintre de les seves possibilitats, pugui escollir i s'ajustin a les seves necessitats. La idea és aquesta, és a dir, som tan diversos que el que hem volgut és fer una reforma molt àmplia perquè tothom pugui beneficiar-se amb la manera que pugui, Llavors tenim, quins són els objectius d'aquesta reforma? Tenim el promoure l'equilibri entre la vida personal i la vida laboral, incrementar la satisfacció i el sentit de pertinença, atraure i retenir el talent, reduir l'absentisme i la rotació, millorar la productivitat, adaptar-se a les noves formes de treball, fomentar la cultura del respecte i la confiança, fomentar la igualtat d'oportunitats i complir la normativa legal vigent. I quines són aquestes actuacions que hem fet? Doncs aquí tenim l'exemple. Seria una lliure elecció de les dies de vacances. Sempre s'intenta que la persona intervingui en el moment de fer el calendari. El que dèiem abans, cada persona té unes necessitats, cada persona que treballa en PANS té unes necessitats específiques i llavors tenint en compte l'activitat en el servei o centre que treballes i tenint en compte l'equip, sempre s'intenta que la persona pugui fer les seves vacances, decidir-les i fer el calendari laboral amb el responsable. També el que fem és, podem canviar els dies locals. És a dir, si a Manresa la festa major són 2 dies en concret, una més a l'hivern i l'altra a l'estiu, però les persones d'Artés, les persones venim de llocs molt diferents, és a dir, que tu pots canviar el dia aquests 2 dies festius locals i cadascú se'l posa segons, tot això amb l'objectiu de conciliar amb la vida personal. També hem anat evolucionant i també veient les necessitats, sobretot en empreses, com tenim empreses d'inserció de neteja, amb l'atenció de la diversitat cultural. Cada vegada som més diversos i hem vist que és una facilitat per les persones i també per l'entitat de facilitar l'adaptació dels horaris de treball durant el Ramadà i sobre aquells dies que són festes importants i que és molt més fàcil ja tenir-ho previst, des del primer dia de saber i informar que tenen aquest dret d'agafar aquests dies si volen i així es facilita la situació a tothom. Flexibilitat horària d'entrada i sortida, això sí que aplica segons en quins centres, sempre diem el mateix, és a dir, s'ha de buscar l'equilibri. Crec que aquesta presentació és imprescindible, aquesta paraula, equilibri, entre la vida personal i una mica l'activitat, que es pugui dur a terme l'activitat del centre o servei que estem treballant. L'entrada la deixem una mica oberta, de 7:30 a 9:30, es pot sortir a partir de les 4:45,
El descans pot ser del migdia, pot ser de 30 minuts fins a 2 hores, sempre de les 13 fins a les 15 es recomana. L'hora màxima per plegar a les 6 de la tarda i aquí els serveis centrals es trenquen els llums a les 7 de la tarda. Val? Això serien com un pla orientatiu per totes les persones. Jornada intensiva. Doncs a partir dels divendres fem jornada intensiva i els dies abans de festiu també intensiu. El juliol i agost intentem que també sigui intensiu. I llavors aquells departaments o aquelles persones que per conciliació els hi va més bé poder començar l'intensiu al mes de quan acaben les escoles i fins a l'agost, doncs també amb bosses horàries es pot fer. I llavors tenim per tots aquests centres, les llars, residències, centres ocupacionals, tots aquests centres que són d'atenció directa, que no és un horari com tan marcat de dir de 8 a 2:45, treballem molt amb bosses horàries. Això què ens permet? Ens permet que aquestes persones tinguin unes bosses horàries per fer formacions, per fer reunions, per si un dia he tingut d'acompanyar i se m'ha fet tard amb una persona a la que jo estic atenent al metge i se m'ha fet tard, jo sé que tinc aquesta borsa horària a compte meu, ens movem bastant amb aquestes borses i estan funcionant molt bé. Aquestes serien unes de les actuacions en matèria de reforma horària més genèriques, però és una mica el que us deia de dir, això pretén recollir opcions diverses, tenint en clar tot el que us he explicat abans. Llavors, altres beneficis que també tenim i en què treballem molt i veiem que el nivell de satisfacció és molt alt són els beneficis socials. Totes les persones que treballen en PANS tenen descomptes tant en productes i serveis nostres, en serveis de salut i benestar, en economia domèstica i en formació. Aquí sí que hem posat el tema que tenim el pla d'igualtat i el pla de LGTBIQ+, i també dintre d'aquest pla de conciliació també hi ha el de desconnexió digital, en el que també tenim formacions tant a l'acollida com hem fet formacions presencials bastant sovint. Des del 2023 hem treballat molt intensament amb el Pla de Benestar i Futur. Nosaltres en diem Som Comunitat perquè treballem perquè les persones que treballen amb nosaltres tinguin uns hàbits saludables, però també treballem perquè en una entitat amb tantes persones, amb tantes activitats diferents, trobàvem a faltar aquest Som Comunitat. Llavors sí que des del 2023 estem treballant molt activament per tenir aquesta Som Comunitat molt viu. Cada mes traiem una newsletter amb diferents activitats, articles, siguin de la comunitat, siguin iniciatives nostres, que siguin sempre per promoure la salut, sigui mediambiental, sigui emocional o sigui física. Tenim aquests 6 àmbits i els anem treballant mes a mes. Sí que és veritat que llavors al mes de maig tenim les jornades d'en PANS, que són jornades dedicades als nostres treballadors, a les nostres persones que treballen amb nosaltres, i treballem tots aquests àmbits. Treballem salut emocional, amb tallers, amb xerrades, des de la nutrició que vam fer el primer any vam fer com podríem preparar un bad cooking, perquè la veritat és que tots anem amb el tàper amunt i avall. L'any següent vam demanar, ara el que mengem malament seríem els snacks saludables, vam fer snacks saludables i aquest any veiem perquè serà sorpresa. També tenim de salut mediambiental, que ens ajuda molt i col·laborem molt amb la nostra empresa de medi ambient. A salut física, doncs el que també ens explicaven en el vídeo, cada mes intentem fer alguna sortida, des de pujar a Coll Baix, que és una muntanya que hi ha aquí al costat, i fer una cata de vin i de formatges propis nostres i fer el brindis a dalt de la muntanya. Fins l'últim mes vam anar amb raquetes de neu, ens vam trobar qui va voler amb les seves famílies i vam poder fer raquetes de neu. Una mica la idea és poder fer activitat sempre per promoure la salut i, a més, perquè puguem fer una Som Comunitat. Aquesta és la idea i amb el que anem perseguint. Aquí sí que us he preparat aquestes dues accions són les que hem obert últimament, són les més noves. Tenim un servei de fisioteràpia, tenim a la Imma, que és la fisioterapeuta d'aquí. La Imma pertany a l'àrea de persones. Ella treballa colze a colze en prevenció
les persones que pot ser que una persona prevenció la derivi a la IMNA, i també pot ser que qualsevol persona de nosaltres, qualsevol treballador d'en Pans, demani hora a la IMMA i amb un preu molt competitiu pots fer les sessions que et calgui d'aquest servei. La veritat és que està funcionant superbé, no ens ho pensàvem pas, i el boca-orella i la necessitat, no? Perquè actualment qui no va al fisio, doncs la veritat és que està funcionant molt bé. I per últim, estem fent un pla d'atenció psicoemocional, estem col·laborant amb la Fundació Salat i Persones, que això va molt dirigit a les persones que cuiden, atenció a persones d'atenció directa, i és aquest servei per cuidar-se, per cuidar el cuidador, no? Que és una cosa que tant anem al darrere, i estem fent una prova pilot i també esperem que tingui èxit i que amb això també notem que les persones estiguin com més felices, més contentes i que valorin aquests serveis que estem oferint. I aquí us he deixat un vídeo que és... Com anem, Marta? Com ho veus? Jo crec que sí, ensenyes el vídeo, que així tenim la visió ja final i segur que tenim algunes preguntes per tu. Perfecte. Us deixaré el vídeo aquest, que és el vídeo que vam fer de les jornades del 2025, i després penjarem l'enllaç per un vídeo que és dels 60 anys, que és de 3-4 minuts, per això no l'hem posat ara, perquè tingueu una mica de visió de tots els serveis, les persones que treballen, quina és la missió d'en Pans, un vídeo que també vam preparar. De moment poso què? Moltíssimes gràcies. Veiem que hi ha aquest bon equip. Doncs, Laura, com et deia, una mica saber què us va empènyer a portar aquests canvis per millorar els horaris, per afavorir el dret al temps i també quins beneficis hi heu trobat. No sé si econòmics, socials, tots. Una mica en Pans, amb la manera que us he fet la presentació ja ho veiem, sempre busquem una mica més, no? Busquem la millora, busquem fer canvis que puguin aportar, i aquest és el que ens mou, no?, amb tot el que fem. Llavors sí que és veritat que tenir les persones, si nosaltres cuidem a persones, doncs cuidar-nos a nosaltres també és important, tenir les persones vinculades, satisfetes, i que cada persona és diferent i té unes necessitats diferents. Poder parlar amb aquestes persones, quines necessitats té en aquell moment i què li semblaria, no? Què necessites ara, si et podem ajudar, doncs què millor que això. I què ens ha portat? Doncs és el que és el retorn, no? Això de que tu puguis agafar-te les vacances en el moment que t'interessi més, que quan ets al principi que tens canalla pot ser en algun moment, quan ets jove potser és un altre i quan ets més gran seria un altre, doncs són coses que potser dones per fer, però quan no ho tens també ha de ser com difícil, no? I escoltar les persones, jo crec que és això, i és cap on estem anant. Per molt grans que estiguem, sí que és veritat que cada canvi que volem fer, cada iniciativa que ens surt, estem intentant arribar més a les persones treballadores i treballar. Fem molts grups de treball. Us posaré l'exemple que vam fer l'any passat, vam voler redefinir o veure si eren els que teníem eren els correctes, els valors d'en Pans, i ho vam fer amb grups de treball.
en grups de treball que al final vam participar-hi més de 300 persones, vam fer moltes diferents sessions i des d'aquí intentarem ara a les properes jornades definir un altre cop quins han sortit, no? Però tothom hi ha participat. I això és una cosa que a nosaltres crec que ens enriqueix, perquè les persones se senten part d'en Pans, no? No només que vens aquí i s'hi treballes, sinó que també et demanen l'opinió i també t'escolten, i això és un valor important per nosaltres. Moltíssimes gràcies per explicar-ho. Jo crec que és això, no? És aquesta que segurament la gent que treballa amb vosaltres és per una sèrie de valors, que això claríssimament, i perquè estan compromesos amb aquesta diversitat, però bueno, també al final el sector presencial normalment és el que té menys bones pràctiques perquè costa instal·lar-les. També he vist en els documents que circulàveu que parlàveu de teletreball, dret a desconnexió digital, també com a pràctiques. Com ho apliqueu això en un sector que és molt presencial? Vale. És el mateix que hem dit amb tota la presentació, és a dir, sempre hi ha d'haver-hi aquest encaix, no? Aquest encaix de la presencialitat. Hi ha llocs de treball que no és possible fer teletreball. Llavors, hi ha centres sempre que sigui possible i hi ha persones que en aquell moment li interessarà i hi ha persones que no li interessarà. Llavors, sempre intentem això. Desconnexió digital, ho estem treballant moltíssim. L'any passat vam fer moltes sessions informatives, també tenim uns cursos dintre del pla d'acollida i sí que és veritat que per nosaltres és un tema important. També tenim una mica de decàleg, de dir com ens hem de comunicar. Avui en dia que tenim tantes eines per la comunicació, que si el WhatsApp, que si el mail, que si el Teams, doncs també tenim una mica de decàleg amb horaris, i tot això, un cop entres a formar part de l'entitat, se't presenta i prèviament també hem format a les persones. I també el que va ser molt xulo de l'any passat, que també va ser una sessió que vam fer durant les jornades, que també te'n dones compte que estem més enganxats del que sembla, no? I ja no és només laboralment, sinó també fer-te adonar fèiem unes quantes preguntes que tothom quedava com a casa d'un nen, em sembla que potser sí que estic més afectat. I doncs que siguem tots una mica conscients de com estem vivint i la importància de la desconnexió digital. Perfecte. Jo crec que això també va molt bé perquè veig altres empreses que han rebut premis aquí com Bassetis, que també en el seu moment crec que van rebre fa 2 edicions el premi a aquesta categoria i eren coses que anàvem dient, no? Com les anaven implementant, però a vegades amb empreses de serveis versus presencialistes sempre és molt interessant. Veig que hi ha una pregunta també d'en Josep Maria Canyelles. Josep Maria? Sí, gràcies. Gràcies per la presentació, per les idees. Un parell d'aclariments, de coses que no sé si entris bé. O sigui, el tema de les festes locals... Josep Maria, potser et proposaria si hi ha una mica d'eco. No, és que si l'Eugènia s'ha de silenciar. Perdona, un momentet. Perfecte. Sí? Ara sí, perfecte. Ai, que bé, ara sí. Un parell d'aclariments. Sobre el tema aquest de les festes locals, per entendre exactament com va, és a dir, entenc que quan són festes locals del lloc on teniu vosaltres la seu de treball. No, bueno, això que m'ho expliquis una mica com funciona, no sé si ho he entès. I l'altra, si això afecta, l'altra pregunta era si això afecta a tot, que vosaltres teniu un equip de 1.500 persones professionals i a les persones que entenc que són els que en dieu usuaris, però que són gent també amb contracte, si afecta a tothom o hi ha diferències entre uns i altres, com afectaria això a les persones de l'equip? Vale. Quan diem que tenem a 3.500 persones aquí, són persones a les que tenem, no són treballadores nostres. Vale? Sí que és veritat que dintre de les 1.500 hi ha persones amb discapacitat i hi ha persones que no. És a dir, totes les persones que treballen al Centre Especial de Treball són treballadors d'en Pans, són persones que treballen en Pans, però que treballen en un centre especial de treball. Val? Però quan parlem de les 3.500 són persones que o van a l'escola o viuen en una llar o estan fent alguna orientació laboral. Vale? Llavors, sí, el tema d'això és el que nosaltres quan tenim el calendari, al ser la central, no? Tots els serveis transversals els tenim aquí a Manresa, tenim a Santpedor, però per defecte aquests 2 dies de calendari, que serien les festes majors, per entendre'ns, estan marcades a Manresa. Què passa? Que si jo visc a Artés, jo visc a Moià o qualsevol altre lloc, jo puc agafar aquests dies i posar-me'ls a la meva festa major o no festa major, un dia que tu necessitis
perquè per conciliació, pel que sigui, a tu et va millor, perquè realment, si jo soc de no sé on i aquell dia fan festa a Manresa, però la meva vida personal no m'afecta de res, jo puc treballar. Per això és el que volia dir. Però, per tant, vol dir que si tu tens la seu de l'empresa a Manresa i a Manresa és festa, tu, en tot cas, aquell dia pots anar a treballar encara que sigui festa. Això és el que no entenia. Els serveis estan oberts. Com que tenim la sort o la desgràcia d'estar sempre oberts, vull dir, tenim centres a tot arreu i són residències, sempre està obert. Llavors, tu pots venir i treballar el dia que per calendari de Manresa és festa. Però si tu no t'interessa, doncs fes-lo aquell dia, tu te'l canvies per un altre dia. D'acord. Gràcies. Perfecte. Doncs ara que ens explicaves això d'aquesta pràctica també, no?, de les vacances i dels dies de treballar, volia tenir clar dues preguntes més, És a dir, què és el que us ha costat més d'implementar d'aquestes bones pràctiques que ens heu fet i qui les lidera normalment? El Departament de Persones? És des de la Direcció General? Des d'on ha vingut? Qui ha sigut el departament o la persona que ha portat aquests canvis? Jo crec que tenim la sort de tenir un equip directiu que li agraden els canvis, li agraden avançar i sí que va ser directament des de l'equip directiu i també des de l'àrea de persones. Va venir d'aquí, el que ens va costar més potser és comunicar-ho, és a dir, com comuniques que farem aquests canvis, per què ho fem i de quina manera afectarà cada persona, no? Jo crec que el que ens va costar més és això. Què hem après de tot això? És el que us he explicat abans de treballar amb equip, de fer-ne partíceps a totes aquestes persones. Estic segura que si ara ho féssim, ho faríem diferent perquè faríem participar molt més a totes les persones treballadores en aquest procés. I que sí que és veritat que amb una entitat tan gran, de vegades el problema que tenim és la comunicació, no? Ens costa una mica com comunicar-ho. Llavors, això també és una àrea que estem treballant moltíssim i que ens preocupa i ens ocupa, perquè és una cosa que sí que treballem molt, perquè som molta gent, hi ha molts diferents perfils i com expliques que segons on treballis tindràs unes coses o en tindràs unes altres, no? Però la veritat és que tothom ha vist que ha sigut una cosa que al final és un benefici per tothom i que l'acollida ha sigut molt bona. Molt bé. Jo crec que és important, no?, que ho lidereu des dels varios, però un dels aspectes claus és anomenat, és la direcció, és a dir, que si només es treballa des d'un departament i no és transversal, a vegades costa més, i tenir aquesta direcció segur que és un dels aspectes que us ha fet guanyar aquest premi. Josep Maria. Tornem-hi. Escolta, a veure, una pregunta sobre, clar, si esteu treballant també temes relacionats amb nutrició, salut, etcètera. No? Et volia preguntar si quan abordeu tot aquest tema relacionat amb la gestió dels horaris, el ritme circadià també el treballeu? És a dir, si el tema els horaris de dinar, d'esmorzar, intenteu que això d'aquí vagi quadrant. T'ho dic com a experiència, quan va haver-hi tota la campanya aquesta per la reforma horària en el seu moment, que comentaves, Marta, al començament, nosaltres ens ho vam creure molt i aquí al despatx a la 1 toquem el xiulet i tothom a dinar, no? I clar, això va acompanyar també aquesta reflexió, no?, que s'ha d'esmorzar bé a casa i no esmorzar a les 10 Bueno, cadascú també s'organitza com vulgui, però diguem-ne que en principi el que són des d'un punt de vista de salut i que hauríem de sopar quan el sol encara està a dalt, a les 8, no? Bueno, si això també d'alguna manera ho aneu integrant o amb una organització tan gran com sou no és tan fàcil. No, és que és molt difícil, perquè nosaltres tenim horaris tan diferents, és a dir, és que dintre d'una mateixa centre-servei hi ha, pot ser 5-6 horaris diferents, perquè estem treballant, hi ha persones que treballen torn de matí i de tarda i de nit, hi ha persones que fan centre de dia i només fan el de dia. Aquí sí que no, nosaltres el que oferim és això, és aquesta flexibilitat, i si hi ha gent que fa perquè el seu horari ja és intern, no? És a dir, fins al migdia, doncs no podem dir a la 1 dinar, no? Llavors, és impossible fins ara, no? Hem de tenir la ment molt oberta i que és que si no podríem gestionar-ho.
Sí, jo coincideixo perfectament amb aquesta reflexió que feia en Josep Maria, no? Aquests horaris més racionals també des d'un punt de vista de quina hora fem les coses. Sí que he vist que, no? Que a partir de les 6 hi ha certs jocs que 6-7 ja no feu més reunions. Jo que he viscut molt de temps en altres països treballant a altres països com a Brussel·les o Estats Units, clar, fer reunions a les 7 de la tarda, que aquí a Catalunya i a Espanya sembla com algo encara bastant habitual, és a dir, o hi ha una emergència o no és lo normal, no? I per tant, aquí ens queda un terreny per avançar, perquè crec que amb aquesta campanya que parlàveu d'horaris saludables i de nutrició, un dels reptes que potser teniu endavant també és com podem fer aquests horaris, no? més saludables. En aquest sentit, això ja m'avanço jo amb algun dels reptes que veig. Quins altres reptes teniu identificats, Laura, per afrontar en aquest punt de vista des de racionalització dels horaris en el futur? Mira, primer de tot el que sí que volem és consolidar el model, val? Sí que és veritat que estem en creixement, que tenim centres... Abans era, com vam començar, com tots molt petits i tots molt centralitzats, i ara és com que estem creixent molt des de Barcelona a Terrassa, doncs és molt important que consolidar aquest model i conèixer noves formes de treball que siguin sostenibles en el temps, no? Llavors, sí que és veritat que, com us he dit diverses vegades, ens agraden els reptes, ens agrada moure'ns, ens agraden els canvis que veiem que poden ser positius per l'entitat i també per les persones que en formem part. I jo crec que un cop això estigui consolidat, però que com que anem creixent i anem fent no és fàcil, també és això, buscar de la manera que sigui sostenible, no? Perquè cada vegada tinguem més equitativa aquesta relació, no? Entre el que són les necessitats o el que valora la persona treballadora i les necessitats que té cada centre servei, perquè no és fàcil amb una atenció directa. Perfecte, doncs jo crec que ara tenint identificat aquests reptes, jo de veritat que quan vam estar valorant a qui donàvem el premi, que tenim la sort, no, des de la Time Use Initiative, doncs, de poder formar part d'aquest jurat, un dels aspectes que valoràvem era com fer aquests canvis amb un servei presencial com és el vostre, i crec que ha sigut superenriquidor avui poder conèixer millor aquesta experiència i que justifica perquè heu guanyat aquest premi a la categoria de reforma horària i dret al temps que organitza Respons.cat. Doncs, Laura, només dir-te que moltíssimes gràcies. No sé si se t'ha quedat allò que dius, última cosa que us volia dir, no volia marxar sense... Jo crec que no, jo crec que ha quedat clar això, ha quedat clar que cuidem a les persones. M'agrada definir bastant, no?, que explicar el que és Empans, perquè crec que totes les persones que treballem aquí treballem per una mica, doncs, el projecte, aquest projecte que és enriquidor i que jo crec que els que estem aquí és perquè ens fa créixer personalment amb el nostre dia a dia. I aquesta seria la idea, que a mi m'ha agradat poder presentar aquesta fundació perquè la coneguéssiu, perquè veiéssiu totes les activitats, tots els serveis i tot el que es va fent, i aquesta manera de ser, de moure'ns d'aquesta inquietud que tenim per millorar sempre. Doncs ha estat un plaer, de veritat, poder conversar, també llegir les preguntes que heu anat fent, i sense més, i amb molt alineats amb els horaris, sense passar-nos d'hora, donem per tancada aquesta sessió. Veig que abans de tancar veig que el Josep Maria... Sí, no, un petit comentari únicament per compartir amb vosaltres. Ja ho vam dir el dia dels premis, es va anunciar, i la Junta Directiva, després d'una deliberació d'aquests últims mesos, portem 10 edicions dels premis i hi ha previst de fer uns canvis de cara a la propera edició, que serà la 11a, i un dels canvis, de fet, els canvis bàsicament el que fem és que en alguns reconeixements ampliem una mica el focus. Per exemple, el de voluntariat i el de territori socialment responsables fusionaran i tindran el nom de relació amb la comunitat
i aliances, per tant entrarà tot el tema aquest de tant de territori socialment responsable com de sector socialment responsable, com relació amb la comunitat, acció social, voluntariat, estaran en un sol reconeixement, i en el cas del de reforma horària passa el mateix, que també es fa un plantejament de que quedi inclòs en un concepte més gran, que és en el tema més vinculat al benestar. De fet, el nom serà reconeixement de compromís amb la persona i el benestar, i un dels elements serà, evidentment, tots els temes de gestió del temps, reforma horària, però ampliar una miqueta, si no hauríem d'haver creat, és evident que el tema de benestar es mereixia un reconeixement, i si en creàvem un altre teníem una inflació de reconeixements, i d'altra banda també té sentit que el tema de la gestió del temps és un tema que forma part del benestar de les persones, no? I per tant, diguem-ne que en aquests 10 anys hi ha hagut 10 empreses premiades, des de la primera que va ser a Punts fins a l'última que heu estat vosaltres, dues entitats que treballeu amb persones amb capacitats diferents, i a partir de l'any que ve, ja dic, quedarà aquest concepte inclòs en aquest marc més ampli. Sí que volia aprofitar la circumstància per expressar-ho, ja que aquí també tenim com Basetis també, que va guanyar en una altra edició, per tant una mica per compartir-ho aquí amb vosaltres abans de tancar aquesta sessió que compartirem. Sempre la compartim amb totes les empreses sòcies, i de fet l'obrim també amb empreses no sòcies, perquè és un material que penso que té un valor interessant. Moltes gràcies, doncs ens apuntem a moltes xerrades i així, que a vegades parlen de benestar temporal, aquesta necessitat de temporalitzar, no tan genèric, sinó del benestar, sinó aterrar-lo. Així que veurem qui són els propers de guanyar un premi també en el benestar temporal, però gràcies, Laura, per acompanyar-nos avui. Moltes gràcies a tots i fins a la propera. Moltes gràcies. Gràcies.